baixa des de dalt de l'església, fent voltes cap a baix. M'ha passat molt divertit allò, perquè em pensava que feia... Sí, a mi m'ha agradat molt, perquè no ho havia vist mai i ha baixat des de dalt del campanar i ho hem vist i hem dit, ai, que se'ns caurà a sobre. I nosaltres allà dient, ai, que es caurà o es farà mal. I estàvem allà dient, ens ho passàvem bé, però és que ens feia una mica de por. I tampoc s'havia vist mai que fos una reina. Això és nou. És que és així el Carnestoltes.